vespre, en nom de l'Associació de Festes de la Plaça Nova, entitat responsable de la figura del portatge i dels opalls de l'Àliga de la ciutat de Barcelona i de la Federació d'Entitats de Cultura Popular i Tradicional de Barcelona Vella, sigueu benvingudes i benvinguts a la Casa dels Entremesos. Ens fa especial il·lusió poder presentar a Barcelona aquest llibre d'investigació, recerca i descobertes de Daniel Vilarrubias, descobertes sí, perquè sí, sobre la figura de l'Àliga processional i festiva a Catalunya, un treball molt acurat i amb una aportació documental fins ara molta d'ella desconeguda, que partint del territori més proper en el Daniel, a Igualada, abasta tot el país, on la nostra Àliga, la barcelonina, té un paper important també en aquest llibre, com suposo que ens desvetllarà, i en el llibre ens desvetlla i ens descobreix aspectes fins ara inconcrets i fins i tot alguns d'erronis sobre l'Àliga barcelonina i sobre altres figures professionals i festives d'aquest entremès de l'Àliga. Com deia, per nosaltres, en aquest cas per l'Associació de Festes de la Plaça Nova i també per totes les entitats que estan residents a la Casa dels Entremesos, és important l'aparició d'aquest llibre d'en Daniel. No només, una anècdota petita però no gens poc important, és que enguany 2024, com tots sabeu, celebrem, és un any d'efemèrides, és un any que molta gent s'atribueix moltes efemèrides, fonamentades sobretot en primeres dates que se celebren amb tota pompa, per exemple, enguany els 600 anys dels gegants, a Barcelona i arreu del món, això diem. També podríem celebrar els 600 anys dels cavallets cotoners, perquè també tenim la data documentada dels cavallets cotoners. En realitat el que celebrem aquests anys, i podríem celebrar moltes coses i amb moltes dates i amb molts anys, celebrem la primera data que tenim documentada, almenys fins a aquest moment, fins que no vingui un Vilarrubias i ens descobreixi una nova data. En realitat és això, no? Estem celebrant que tenim documentat que existeix unes figures que fan festa, en aquest cas els gegants, o podria ser l'Àliga, que fan festa, que participen en unes processions, però això vol dir que si les tenim documentades ja fa anys que l'Àliga vola i ja fa anys que els gegants ballen pel carrer. És a dir, que aquestes figures ja tenen certa popularitat per aparèixer en els papers. Bé, aquest any la gent de l'Àliga, la gent de la meva associació que porta l'Àliga, també es preparava per celebrar una efemèride. La primera data coneguda de l'Àliga, 1399, data que ja el Vilarrubias feia temps s'havia encarregat de posar-la en qüestió, relevant, no? Que la data que teníem era del 1397 juntament amb la Bíblia, per tant ja la tiràvem 2 anys endavant. Per tant, aquesta celebració del 625 de l'Àliga quedava una mica obsoleta. I els hi vaig dir a la gent de l'entitat, i aquí tenim la cap de colla de l'Àliga de la ciutat i membres de la Junta de la Plaça Nova, i espereu que en Vilarrubias està escrivint i segurament això ens ho farà recular encara una mica més. I Déu-n'hi-do que ens ho ha fet recular. Fins al punt ens ha fet recular que la celebració, aquesta pretesa de la primera documentació que parla de l'Àliga de la ciutat de Barcelona, acabem títol, que la començarem a celebrar per Corpus, ja Andreu ja tiro la canya, doncs la començarem a celebrar per Corpus, la celebrarem sota un nom tan inconcret com 650 anys de l'Àliga de la ciutat o ben segur més. Bé, com deia, això serà gràcies a aquest llibre, però sobretot gràcies que el que ha escrit aquest llibre abans ha fet una recerca i això ens ho ha tirat 29 anys enrere, almenys. Bé, no m'estic més, som aquí per presentar, com deia, l'entremès de l'Àliga de Catalunya, editat pel Departament de Cultura de la Generalitat. Aquí en Daniel va comptar amb la confiança i la complicitat d'en Francesc Serra dels Serveis Territorials de Cultura de la Catalunya Central. I avui, que no pot ser el Francesc, doncs tenim en representació de la Generalitat, també un bon amic de la casa i de la cultura concretament del territori de Barcelona, és l'Andreu Felip, director dels Serveis Territorials de Cultura a Barcelona. I és, respectant, evidentment, el nostre presentador oficial, Albert Domènech, i el nostre presentat, Daniel Vilarrubias, doncs li dono la paraula, en aquest cas, a l'Andreu Felip. Gràcies. Molt bé. Gràcies, benvingudes a totes.
Ara ho dèieu, el Cèsar el que és del Cèsar, el llibre s'edita a través del Pla Editorial del Departament de Cultura, però per iniciativa impulsat des dels serveis territorials de la Catalunya Central, i per tant jo aquí no hi tinc cap mèrit. Francesc Serra em va demanar, com que el llibre es presentava a Barcelona, que avui vingués jo, i ho faig encantat, però en tot cas el mèrit és dels serveis territorials de la Catalunya Central, i sobretot de qui l'ha escrit. També em fa il·lusió perquè abans que el Penedès s'independitzés, doncs el portàvem des de Barcelona i per tant havíem coincidit en diverses ocasions amb en Daniel i per tant doncs, també ja li vaig dir, em fa molta il·lusió ser avui aquí presentant aquest llibre en nom del departament. Jo crec que és un fet rellevant, no? que el departament publiqui un llibre com aquest. És un llibre que posa en valor el patrimoni cultural del nostre país, en aquest cas doncs, un element festiu, del patrimoni festiu. Jo vinc de l'àmbit del patrimoni moble, de la restauració, la conservació, la museologia, per tant ara faré un gir, importaré les coses cap al meu camp. Nosaltres diem per la preservació del patrimoni, és important fins i tot més que els recursos que es destinen a les intervencions que fem, els recursos que es destinen als equipaments, a les instal·lacions. Potser el més important de tot per la preservació del patrimoni és el fet de donar-lo a conèixer, de posar-lo en valor, de fer que la gent se l'estimi, no? Perquè quan ens estimem alguna cosa doncs hi donem el valor que es mereix i per tant doncs, lluitem per la seva preservació. No? I per tant, doncs, aquest llibre jo crec, el treball del Daniel, jo crec que en aquesta direcció doncs, ens ajudarà a posar en valor aquest patrimoni i per tant a conservar-lo. No? A més d'aquest factor, posar en valor el patrimoni també és una manera de que els ciutadans d'aquest país guanyem en autoestima, que a vegades anem una mica justos, i per tant doncs, que a partir d'aquesta autoestima per allò que és nostre, pel nostre patrimoni, doncs, ens enfortim, ens empoderem i per tant doncs, això també ens doni una força a l'hora de reivindicar allò que és nostre i que ens pertoca. No? Jo volia ser molt breu, però ara venint cap aquí he passat pel Col·legi d'Arquitectes. Aquest any que celebràvem el 50ennari de la mort de Picasso, al col·legi vam fer una exposició molt xula. Ara m'he fixat que ja l'han desmuntat sobre l'esgrafiat que va fer el Picasso a la façana de la seu central del col·legi. Sabeu que s'hi representa doncs, diversos elements del patrimoni festiu. Hi ha uns gegants, capgrossos, no sé si falconers, una cotonina. Jo estic convençut que si en Picasso hagués tingut el llibre d'en Daniel a la mà, hagués sortit també l'àguila. Hem fet una mica de tard de joc, però estic segur que hagués sortit l'àguila. En tot cas, Daniel, moltes felicitats i en tot cas el protagonisme avui és teu, per tant esperem sentir-te a tu sobretot. Gràcies. Gràcies a l'Andreu. Bé, doncs quan amb el Daniel vam començar a pensar per presentar el llibre aquí a Barcelona, a la Casa dels Entremesos, veia que era un moment, el lloc idoni, no? També, per fer-ho vam estar pensant que qui podria fer aquesta introducció en el llibre, abans de donar la paraula al seu autor, i vam convenir que una de les persones ideals era l'Albert, que ho tinc aquí al costat, que és l'Albert, que com tots sabeu, l'hem tingut aquí en diverses ocasions, no sé, l'any passat, per exemple, vam presentar el llibre que també va col·laborar a l'Associació de Festes del Relacionava per l'Obert del Temps, o vam estar parlant de gremis en el corpus, que vam dedicar el coneixeu, que és llicenciat d'Història, professor d'Història de l'Art, etc. És un especialista en buscar detallets i
i més detalls que tots tenim el plaer de descobrir a través del seu blog. I aquí és el llibre. Llegeix-te'l i explica'ns què hem trobat aquí dins. Que tots els que l'heu tingut ja a la sala de llegir-lo segur que heu anat trobant cosetes, com després comentarem. Albert, tot teu. Bé, moltes gràcies per pensar en mi. Encara no m'explico per què va pensar en mi, però ho agraeixo, no fa cosa que no... Clar, per presentar un llibre del Vilarrubias, clar, hi ha la síndrome de l'impostor, no? És a dir, clar, estic com una mica fora de joc, però intentaré una mica no parlar del llibre, això l'hi deixaré dir, sinó intentar explicar el que més o menys he vist. És a dir, és un llibre afortunadament dens, i aquí vull fer un elogi de les cites, és a dir, igualment és una batalla campal amb les editorials, intentar fer llibres en què les editorials no veuen la necessitat que hi hagi cites o que les posen al darrere, i per mi és un error, perquè la cita te la pots llegir, no la pots llegir. I en aquest cas, les cites són més que necessàries, perquè cada afirmació que fa el Daniel està justificada. No són paraules a l'engròs, sinó són paraules mesurades, triades i sempre documentades. I això és un dels elements que crec que és fonamental, no només en aquest llibre, sinó en tots els que fa el Daniel. És a dir, en certa manera, aquí tenim una continuïtat amb els gegants de fer, és a dir, una continuïtat amb el llibre dels pocs, que hi ha una continuïtat amb el que fa i després l'altra de l'alteritat, que s'ha publicat també fa poc, és a dir, que són llibres que, si se'm permet dir, ja són clàssics, és a dir, són llibres que neixen ja com a clàssics. És a dir, és impossible a partir d'ara parlar de cap d'aquests elements sense tenir el Vilarrubias. I tant de bo sigui tan clàssic que d'aquí 30 anys, gràcies a la feina que he fet, siguin llibres tractats. Això és el millor que pot passar. Vol dir que ha aconseguit, com dèiem abans a la introducció, moure cronologies, plantejar-se afirmacions que es feien sistemàticament perquè fa el 1934 es va dir el Joan Amades, etc. Hem anat repetint i el que he fet és, ostres, és cert això, no és cert això, replantejar-s'ho i intentar donar-li la volta a afirmacions que fèiem i justificar el perquè aquestes afirmacions són falsos, són malentesos o el que sigui. I aquest esperit clàssic jo crec que és important, perquè tenim un llibre que a més tenim tota la documentació que si volem ampliar podem anar. I a més és un llibre que en principi és l'àliga a Catalunya, però és molt més transversal que tot això. És un llibre que parla de tot. Jo, per exemple, soc un apassionat de les festes reials, etc. I aquí hi ha una relació total amb les festes reials que s'agraeix moltíssim perquè les vinculacions, religiositat de festes reals, etc. És a dir, la festa al carrer, per entendre'ns, la deixa totalment vertebrada. I això crec que és un dels elements també que voldria destacar. Com ho aconsegueix? Doncs perquè el Daniel, tots el coneixem, és una persona transversal, és a dir, és una persona que és historiador, que és musicòleg, molt important el seu aspecte musicòleg, perquè també parla de la música amb una autoritat, no autoritarisme, sinó autoritat que sap el que està parlant, és a dir, que és un dels elements importants. Fa també d'antropòleg, a més és arxiver, amb la qual cosa el tema dels arxius el domina, i després, i sobretot, un element important, que és el que em dic practicador. És a dir, no només està a la teoria, sinó que està al peu del carrer, amb una festa, amb una altra festa, amb aquest, amb l'altre, és a dir, una persona. I això es nota, és a dir, perquè no està parlant des de la teoria, com podria fer jo mateix, per entendre'ns, sinó que està parlant de la pràctica directa, d'una manera vivencial. I per això que es parla de l'últim capítol, és a dir, quan ell parla, l'hem d'escoltar, podem estar d'acord o no, que aquí hi ha la part de la discrepància, podem estar d'acord o no, però l'hem d'escoltar perquè el que diu ho diu d'una manera raonada, d'una manera sistemàtica i d'una manera, veureu que molt
I després per mi té una altra virtut, i és que quan el Daniel fa els seus llibres, sempre parla d'Igualada. És a dir, Igualada, té un capítol d'Igualada. I aquest és, per mi és una virtut, una mica com Miró, que feia des de la terra, parlo en general, és a dir, des del que conec i des de les meves vivències, faig de tot. Investigues sobre el que és Igualada, doncs Igualada hauria d'estar molt agraït perquè fa unes investigacions espectaculars i a partir del cas d'Igualada pots generalitzar. I això és un altre dels elements importants. Primer fa una espècie d'introducció, que és la major part dels llibres, i després fa la part d'Igualada, que queda més petita, però la introducció, que és la part important, que és la que fa la part genèrica. I això, ostres, a mi m'agrada aquest aspecte de, parlarem d'Igualada, i Igualada ens serveix per tots els casos que hi ha a Catalunya, amb totes les seves variacions, perquè una de les coses que surt al llibre és que no hi ha res que sigui igual. El que fa el Daniel és començar a parlar de si va daurat, no va daurat, si les ales han d'anar en l'aire, no han d'anar en l'aire, és a dir, si la corona, és a dir, tots aquests aspectes ell els va justificant, els va documentant al llarg del temps com ha anat evolucionant, quan ha hagut la primera aparició documentada, això és important perquè és molt difícil documentar-ho tot de davall, i totes aquestes dades que ens dona i dates ens permeten fer-nos una idea de l'evolució, és a dir, i a vegades tenim molta la sensació que la cultura popular és el que tenim ara a l'actualitat, i la cultura popular és una entitat que va evolucionant. I això ho veiem perfectament amb el llibre aquest, és a dir, el llibre el que ens mostra és aquesta evolució. L'altre aspecte que li agraeixo molt, quan ell documenta totes les dades, no es deixa mai d'agrair què li ha passat a les dades. És a dir, aquesta dada la dono i vull agrair a tal què m'ha passat aquesta dada. És a dir, aquest agraïment de dir, jo he fet el llibre correcte, però tinc en compte tothom, perquè o la feina és col·laborativa i ens anem passant les dades, o no anem enlloc, per entendre's. I és un dels elements que ho posa cada vegada aquest document gràcies a l'arxiver d'aquí, gràcies a l'arxiver de l'altre, és a dir, gràcies a Polito de tal que m'ha passat aquesta dada. I això és una cosa que aquest agraïment sistemàtic, quan és a dir, quan ho ha descobert ell, no ho diu directament, això no ho he descobert jo, però quan sí que són aportacions d'altra gent, ho diu de manera sistemàtica. I això és una de les coses que a mi també m'ha agradat moltíssim. I que és un llibre dur? Sí, clar que és dur, però és un llibre d'investigació. Que és difícil de llegir? No, no és difícil de llegir. És un llibre que ha d'estar tenint la teva atenció, has de dedicar les teves hores, no pots distreure amb res més, necessita concentració. Però és un llibre ben escrit, crec que molt ben escrit, però clar, el contingut que hi ha és un contingut dens, perquè aporta una dada o una altra, i sobretot que és molt important, i aquí és la transversalitat d'ell, que sap relacionar les dades amb una agilitat molt gran, perquè totes les dades les té molt controlades i quan està parlant d'un element, està parlant també dels altres elements que surten en els altres capítols o fins i tot d'altres figures d'entremesos i les vincula i sap relacionar unes amb les altres. I aquesta manera global d'entendre el tot, a mi m'ha apassionat moltíssim. És una de les coses que m'ha agradat, perquè no és només parlar de les àguiles i ja està, sinó que entens els entremesos, posa el seu granet sobre els drets, una mica és com molt general en aquest sentit. Y ya para acabar, sobre todo para ell que ha venido a hablar de su libro, que diuen, per mi hi ha un capítol, primer de tot, el pròleg del Zangrau és una meravella, crec que és un pròleg valent, en el que fins i tot dona la seva veu pròpia en el plantejament, vol dir que hi ha debat, és a dir que això és interessant. I després, sobretot, una de les coses és que tu vas llegint, a més es relaciona amb el País Valencià i Mallorca, és a dir,
perquè estem parlant de territoris amb finalitats comunes, i sobretot el que m'ha fet molta gràcia, perquè dius, bueno, això ja s'acaba i tal, i agafa i fa la pàgina 198, ens diu la Liga del segle XXI, reflexions i propostes per a les famílies catalanes. És una autèntica meravella. És a dir, aquí tenim el Dani, la veu del Dani, que a partir del que he anat explicant pot donar la seva opinió, pot reflexionar sobre el tema. Veiem el Dani, les seves opinions del Dani no tothom les comparteix, una cosa que és normal i a més és positiu. I crec que aquí és on jugues una mica a dir, bueno, he explicat això, parlem de com han de ser les famílies i com les hem d'entendre i com és bo que la gent les percebi. I aquestes reflexions i propostes, a partir de l'àrea d'Igualada, però és de totes les àrees que tenim, i no només de les àrees, de tots els centramessos que hi ha, és a dir, que és una reflexió molt general en aquest cas. I res, només felicitar el Dani per aquest naixement d'un nou llibre dels que ens té ben acostumats, tots independents. Felicitats també a la Generalitat per publicar-lo, és a dir, que és un element que com a lector agraeixo que la Generalitat publiqui llibres que tenen la seva part de difusió, és a dir, que tenen uns interessos i això de fer la Generalitat, amb un preu més o menys assequible, a més, cosa que també s'agraeix, perquè moltes vegades podem publicar coses amb preus molt grans, i aquí ja parlo jo com a comprador de llibres, doncs s'agraeix que el preu estigui bé, i a més, el fet aquest de fer l'edició, de no discutir el tema dels preus de les cites, perquè aquest llibre sense cites no s'hauria publicat, estic segur que el diríem, doncs no el publiquem, vull dir, perquè no tindria sentit per entendre'ns, perquè el que interessa ara, i ho he dit a l'inici, que a partir d'ara tots els investigadors vagin aquí, trobin, busquin, he trobat aquest, tal, escolten, Daniel, això no sé què, quan nosaltres d'aquí 200 anys ja no hi siguem, els investigadors que hagin allà trobin això, puguin trobar la documentació, és a dir que jo crec que és un llibre que, com la Mares tenim els Arans, Nans i altres entremesos, del 34, tenim aquest que aporta molt més del que va aportar la Mares, òbviament, però hem passat a 100 anys o 90 anys gairebé, però val la pena que hi hagi un llibre d'aquestes característiques. Malgrat tots els estudis que s'han anat fent de vides locals, perquè és una globalitat en què ho lliga tot a l'Aleix d'una manera, jo crec que magistral. I res, felicitar-lo, felicitar-nos, felicitar la Generalitat en aquest cas, i llegiu-lo i gaudiu-lo sobretot, perquè crec que les aportacions que hi ha són, no sé si es aporta o no, són meravelloses en aquest sentit, és a dir, que pels investigadors futurs, doncs... I... Sí, exacte, sí, és veritat, sí. I els que ens dediquem als pestagrellals l'hauré de consultar molt sovint, hauré de subratllar-lo, hauré de tal, perquè el que dius, hauré de fer una nova lectura quan em jubili i em dediqui al tema, doncs tinc ja una base fonamentada per fer una relectura i poder-ho veure una altra vegada. Moltes gràcies. Gràcies, Albert, i gràcies perquè has fet aquesta reflexió última, que jo també la tenia preparada, no per rebatre-li en el Dani, perquè no se li pot rebatre res, no, perquè no s'enfada i d'allò. No, una virtut del Dani és que si t'ha de dir les coses clares te les diu, i si hi ha alguna cosa que no està d'acord també te la deixa clara. I és interessant aquesta reflexió final que has fet tu, perquè des de l'observació, jo crec que la gent avui en dia responsable de l'entremesa a les diferents ciutats haurien d'estar molt atents a aquesta reflexió que fa en Daniel sobre les diferents àligues i bueno, la reflexió d'ells i contínuament tothom anar reflexionant quina és la peça que té entre mans i realment el que significa. En el cas dels barcelonins rebem algun altre avís, no? Toc d'atenció, només li voldria rebatre
i ara tots heu tingut l'ocasió de ser rebuts per l'Àliga de Barcelona o l'Àliga de la ciutat, la rèplica que tenim aquí a la Casa dels Entrevesos aquí baix, hauria de ser daurada, l'Àliga barcelonina. Encara que en realitat ho és, però poc, és poc daurada, perquè la pintura daurada que té, la primera capa de pintura la va perdent, després es va restituint, el que no és un daurat brillant, és un daurat vell. És l'únic que puc rebatre, però a més entrega el barret i endavant. Només, què dir, jo ara faria vergonya presentar el Daniel i llegir tot el que tinc escrit aquí i tots els llibres que ha publicat, sempre des d'aquesta perspectiva valenta d'Igualada, que jo crec que li dona aquest punt de valentia d'estar a Igualada i defensar el que ella entén i després estendre's al país i tractar les coses amb rigor. Jo no vull estendre més perquè el coneixem com a investigador, com a arxiver, com a músic, el veiem pel carrer tot sovint i bé, ja està, i moltes gràcies pel llibre i tot teu, pots parlar del teu llibre. Que us digui jo ara. A veure, m'han donat peu abans de parlar del llibre, de parlar de coses de la gestació del llibre. Mesurat, triat en les paraules, ostres, no ho sé, perquè jo estic preparant per si fa falta reeditar-lo i els del gabinet tècnic em mataran, perquè no paro de matisar coses i coses que vaig dir d'una manera ara no les veig igual i al final els diré, mira, feu el que vulgueu i si voleu canviar ho canvieu i si no, perquè igual d'aquí 3 mesos em torna a fer mal mig. És dens, un llibre dens, sí, és un llibre dens, jo no soc una persona fàcil de llegir, també és veritat que acostumo a economitzar, no ha sigut el cas, però a vegades acostumo a economitzar a les edicions igualadines el corrector. Doncs, per tant, tal com el deixo és tal com s'imprimeix i a vegades això és una cosa que bé, faig un vot a favor dels correctors lingüístics perquè a vegades aniria molt bé que algú hi fes una segona llegida i quan has escrit un llibre de 200, 300, 400 pàgines, al final ja no saps què estàs revisant. Fins al punt de l'anècdota que puc explicar que en el llibre dels gegants d'Igualada, que fa 600 pàgines, ningú es va adonar que no hi havia índex. I quan vam tenir imprès a les mans, vam dir, punyeta, l'índex, no hi ha índex. Llavors, en el PDF, que jo guardo i que més d'hora que tard penjaré a Acadèmia.edu, doncs ja hi ha un PDF, ja hi ha l'índex, però en la versió en paper no hi ha índex i no ens en vam adonar. També he de dir que ningú dels serveis de cultura d'Igualada tampoc se'n va adonar, i que no era sol en això, però exactament. En tot cas, no em fa res ser reiteratiu i no em fa res usar de notes, és a dir, si hi ha 500 o 600 notes, és igual, qui vulgui que se les salti, si no hi ha problema, les notes és un numeret, fas veure on l'has vist i continues. El que passa que sobre el tema d'Igualada sí que en podem parlar. Jo necessitava fer aquestes reflexions perquè des que precisament un dia m'has dit allò que teniu Igualada és un pollastre. Vaig pensar, fa culpa, però té raó. I el problema és que si alguna cosa em preocupa amb el tema del patrimoni i de la cultura en general de la societat postmoderna és que no solament hi ha un oblit massiu de coneixement, almenys sobre el coneixement sobre el passat, sinó que no som conscients que estem oblidant. És a dir, crec que la societat, envers el passat cultural, hi ha un Alzheimer. És a dir, oblidem sense saber que oblidem. I això és una cosa que a mi em provoca una angoixa vital que no us ho podeu imaginar. Aleshores, a Igualada, des que hi ha hagut aquesta reactivació patrimonial, evidentment amb l'Ajuntament en contra, ja ho sabeu, vaig notar una puixança perquè tot allò que era més o menys aprofitable des d'un punt de vista patrimonial s'està incorporant al seguici i està bé que sigui així, no? Hi havia un cofoisme amb l'Àliga que vaig dir, ostres, no aconseguiré, segurament no veuré mai una Àliga com jo crec que hauria de ser Igualada, però com a mínim ho diré. De fet, jo a l'Àliga li tinc una relació, d'Igualada tinc una relació d'amor-odi, és a dir, quan va fer 400 anys, com que només ho sabia jo, doncs el diumenge de festa major els vaig portar un pastisset amb un 4, un 0 i un 0, van filar les escames, no van entendre res i no m'havia anat tan convençut. Però l'Àliga va bufar les 400 espelmes dels seus 400 anys. Però a Igualada sí que començo a pensar que en els meus llibres és més un vici que una virtut.
perquè molta gent, quan veu la paraula Igualada a la portada, el descarta. El descarta. És a dir, no és un llibre sobre l'Àliga d'Igualada, és un llibre sobre l'Àliga de Catalunya. I la gent, quan veu Igualada a la portada, diu, no, però és que tu l'Igualada no me'l repentit-lo. No m'interessa, tant me fa. Aleshores, aquí ja no vaig posar l'Àliga Igualada i visió general, que és el que faig sempre, sinó que vaig posar l'Àliga de Catalunya i noves aportacions sobre Igualada i altres indrets. Però fins i tot així hi ha hagut veus crítiques i autoritzades, que han dit, no vas bé. Treu la paraula Igualada de la portada. Probablement si es reedita o es fa un segon tiratge, pot ser que la paraula Igualada caigui de la portada, i a mi em sap greu. Però també he de dir que estic una mica cansat de portar enllaç d'Igualada perquè és més vici que virtut, és a dir, tanca més portes que no pas una obra. I per tant, a mi el que m'interessa és ser llegit. No vendre, perquè no cobro res per aquest llibre de Montbard, però m'interessa arribar i m'interessa generar debat. M'interessa que passi el que ha passat avui en aquesta taula. I bé, segur que Igualada hi ha gent que el llegirà, però bé, no sé, no tinc massa la sensació que sigui un treball esperat a casa. I per tant, doncs, no passa res, som aquí, estem en bona companyia, el 90% de la sala són amics i coneguts i per tant doncs, anem a disfrutar. Us explico una mica l'índex que tenim aquí perquè la gestació d'aquest llibre va venir arran de descobrir la documentació que acreditava que Igualada havia tingut Àliga. I per tant doncs, vaig dir, doncs tocarà fer un llibre sobre l'Àliga d'Igualada i per tant tocarà documentar-se una mica sobre el panorama general de l'Àliga. I és aquí on va sortir una mica aquest índex. A mesura que anàvem gratant van anar sortint coses. Hi ha un petit excursus balear i un petit excursus valencià perquè evidentment el que és la Corona d'Aragó no es pot dissociar de Catalunya, almenys en aquest moment. Però bé, aquest és l'índex de continguts i bé, he de dir que n'estic content. Què és el que m'interessa d'aquest llibre? Aquesta data que tant us agrada, 1371, en què Joan I, que representa que s'ha de casar, i després no sé si ho va arribar a fer amb aquella dona perquè em sembla que se li va morir de camí, però que diu porteu-me a Perpinyà l'àliga verda, l'àliga gran i la cuca verda dels cellers i franers. És important per una cosa, no tant perquè reculli 29 anys de cronologia de l'àliga, perquè d'entrada si la demana el 71, que probablement hi ha sortit abans, sinó perquè Osana in excelsis, que en aquell moment encara no ho sabia, tomba la primacia documental de bitxos festius de València. El 1373, els pallissers, crec que no els cuinaters de València, fan un drac i una cuca i coses aquestes. I jo la tesi, quan vaig defensar la tesi sobre moros i cristians, ja vaig dir que probablement el primer entremès festiu amb moros i cristians havia sigut el de Barcelona d'aquell any de l'entrada de Mata d'Armanyà, i em van dir, bueno, però València té molt de pes. I vaig dir, sí, València té molt de pes en el 15, però no en el 14. Qui marca la veu cantant en el 14 és Barcelona. I devia ser una de les coses que em devia portar conflicte en la defensa de la tesi, però jo ho vaig seguir defensant. I per fi surt un document en què 2 anys abans que València faci bitxos d'aquests, doncs Barcelona, el rei ja els demana que els hi portin a fora de la ciutat. Per tant, ho sento, valencians, però torna a guanyar Barcelona. Aquesta és la importància, no tant que sigui del 75 o del 68, sinó que és anterior al 73. Aquest és l'element important. Per tant, Barcelona marca la pauta en entremesos festius i, com ja era previsible, però ja dic que els valencians es negaven a acceptar. Però és que Igualada ja ho demostra, perquè la rebuda que fan el 1397 amb l'Àliga, la Víbria i la Lleona Parda, a Martí l'Humà, havia de ser una cosa realment De fet, és la primera entrada real a la qual tenim una relació, que és el Crònica de Guillem Mascaró. Aquesta relació a mi em va obrir el cel quan a Igualada vam localitzar un dibuix d'una gran transcendència que ningú tampoc n'ha fet cas, a Igualada especialment, que és aquest, i que és aquest grafit que està en el manual notarial de 1320, dels anys 20 del segle XIV, però que evidentment no crec que sigui dels anys 20 del segle XIV, sinó que en un moment en què el llibre va quedar obsolet es va fer aquest garabato. I com que teníem una cosa molt interessant, que és que l'any 1402 un apotecari hostaler d'Igualada, que es deia Antoni Ferrer, cobra pels jocs de Corpus que ha fet. Molt bé.
1404 cobra per la víbria. El document diu víbria, i d'aquí tothom n'ha dit víbria, tot i que el terme culte és vibra, és a dir, escurçó, alat, no drac, sinó que probablement acabarem parlant del mateix, però la vibra en aquell moment és el que nosaltres avui dia entenem per drac, i que és el lloc que porta el rei en el capasset. Cobra la vibra l'any 1404 i fins aquí cap problema. És la segona menció més antiga d'una vibra. El divertit és que el 1411 hi ha un altre pàjaro, que es diu Pere Martí, que ningú en feia mai cas, que cobra 11 sols per haver deixat un cavall per anar a Barcelona providendo, és a dir, per veure, quomodo fuit facta la vibria. I si a més trobem, que això ho he posat a la tesi, de moros i cristians, que Tremp, el 1421, hi ha cavallets cotoners. Què fan cavallets cotoners a Tremp? Mira Barcelona, dubto molt que mirin a València. Per tant, és indiscutible que hi ha una irradiació barcelonina amb la imatgeria festiva i amb els entremesos i que el focus és Barcelona. Aleshores, com jo m'acostumo a plantejar, ens seguim mirant manuals notarials. Aquest va aparèixer l'any 1999 en un calaix a la parròquia, i un armari que ningú havia obert des de la postguerra, i van sortir mitja dotzena de llibres notarials, 4 llibres de negocis de la comunitat de preveres, coses que mossèn Segura les havia citat l'any 1908 i que no les havien vist més. Però manuals que sí que existien ja a l'arxiu comarcal des de sempre, que estan trobats, van sortir aquest parell de retalls. Un lleó coronat. Un tros d'àliga. Víbria, lleona i àliga. Quina casualitat. Per tant, no solament vam anar a Barcelona a veure quomodo fuit facta la víbria, sinó que algú va fer garabatos, justament, mira quina casualitat, en manuals 60 o 70 anys anteriors d'aquests pitjos. Excepte el del drac, els altres dos són inèdits. I vaig pensar, el moment de treure's el de l'àliga, perquè un d'ells és una àliga. I això és una iconografia poc coneguda. Molt rudimentària, molt salsitxera, sí, però és una iconografia local d'algú que tenim documentat que va a Barcelona a veure allò que tant agrada. I a partir d'aquí ve la següent pregunta. Primer el Corpus o primer les festes reials? Clar, que la primera notícia sigui que Joan I la demana ens dona una pista, però no és allò més important. Per què crec que primer va ser les festes reials? Doncs perquè la justificació de que l'àliga vagi a la processó del Corpus, per un cantó, és tan sòlida com vulgueu, però per l'altre és tan insostenible com vulgueu. Mentre que si la defensem com una al·legoria heràldica, se sosté molt fàcilment. I per tant té molt sentit vincular-la en un origen a les festes reials. Que de fet, el Corpus no fa altra cosa que recuperar el sentit festiu i processional i itinerant de carrer de les entrades reials que a Barcelona ja es feien a finals del 13, em sembla que és el fill de Pere el Gran, el germà de Pere el Gran, 1286 ja hi ha una entrada, i a València el 1274 Alfons de Jalsavi va a visitar Jaume I i ja fan una juerga amb barques simulades sobre rodes que van amunt i avall pel Born, etc. I que hi ha un seguit de manifestacions que fan pensar que tot això, a nivell d'aparato i d'organització, d'ocupació del carrer amb elements parateatrals, ve de la festa reial. Aleshores, qui ho ha aguantat és el Corpus, sí, i qui realment aguanta un protocol itinerant pel carrer és la festa del Corpus. Per què? Perquè es fa cada any. Però en un primer moment, qui genera entremesos és un aparell gremial, un aparell municipal que vol impactar el monarca, que, perdoneu la grunyeria, li vol marcar paquet, perquè ve el rei, però ve a Barcelona. I des que tenim el Recognobel per als Xerès, cada vegada que hem fet un rei, que ve un rei, si podem, li fem posar la mà al damunt i que ho jugui això. És a dir, que el poder municipal necessita manifestar-se també i visibilitzar-se davant del rei i dir-li sí, majestat, bajo palio, tot el que vulgui, però vostè està entrant a Barcelona. I li farem una vegada això, la primera. Com aquella vegada que parlem que la Tomassa quan toca per un canonge i quan el nomenen diuen fixa't bé, escolta-la bé perquè no la tornaràs a sentir fins que siguis mort, perquè no tornarà a tocar mai més per tu, escolta-la bé. Doncs això també té un punt, penso jo, d'advertiment. Ara et celebrem com a monarca i això no t'ho tornarem a fer. Cada vegada que entris a Barcelona no et rebrem així.
Si tu vols, ens empescarem que ara, com que vens amb la dona, rebrem a la dona, però tu no t'ho tornarem a fer. Val? Per això aquests grafitis igualadins són importants. Per què? No solament perquè són d'Igualada i jo soc d'Igualada, sinó perquè demostren la irradiació d'un model amb confins molt clars. I sobretot, com que els d'Igualada tenim datat en quin moment es va a Barcelona, entre 1397 i 1402, clar, tenim també una foto cronològica molt clara en quin moment això s'escampa. I és precisament una entrada reial. La notícia de 1399 és un préstec de l'Àliga a Saragossa per la coronació. Quina casualitat. I, evidentment, segurament aquella Àliga ja estava sortint per Corpus. I és aquí on anem també ara. Resseguint una mica la simbologia de l'Àliga, no ho detallaré aquí, perquè tampoc ho tinc en el cap, perquè aquest llibre sembla que no, perquè està entregat fa 2 anys. És el que té fer llibres, que a vegades quan el presentes ja estàs en una altra galàxia. Però en tot cas, vaig intentar fer una resseguida iconogràfica de l'Àliga. Vam anar a petar amb un altar romà, amb deïtats quasi mesopotàmiques, és a dir, elements de religions anteriors, i he intentat fer un treball una mica de reconstrucció de simbolismes de l'Àliga que poguessin apuntalar la seva justificació en el corpus, perquè evidentment jo crec que comença com un emblema de Sicília, l'Àliga és l'emblema heràldic de Sicília, del regne de Sicília, però clar, per què posem l'Àliga siciliana al corpus? Llavors, llegint una mica, tampoc no vaig haver de fer grans prospeccions, vaig començar a picar del fil, bàsicament del Salm 102, per algun 103, que fa al·lusió a la renovació a través del baptisme com l'Àliga. I aquesta és la clau de volta de tot, però sobretot també el Fisiòlegus de Brussel·les, en què està representada aquesta il·lustració en què l'Àliga, aquí es renova l'home pel baptisme com l'Àliga. Aquí l'Àliga renovada puja cap a l'arbre i llavors aquí hi ha tota una simbologia d'ascensió cap a la llum divina, cap al sol. També hi ha els bestiaris també parlen que l'Àliga és l'únic que pot mirar fit a fit al sol sense enlluernar-se, i jo m'he agafat a això per justificar-lo a la processó de Corpus. La meva teoria és que no és l'evangelista, almenys a Barcelona, que és la mare de totes les àligues. Més iconografies, inclús l'Urant de Pedret té un ocell que tant pot ser un colom com podria ser una àliga. Si entronquem amb l'àliga com a portadora i conductora de les ànimes, crec que és més una àliga que un colom, l'àliga que combat el serpent, és a dir, ja és un animal divinitzat, no és un animal qualsevol, no és un animal que s'arrossega, no és un animal, no és un peixet, no, hi ha alguna cosa més. L'àliga és l'animal que vola més alt i per tant té un seguit de connotacions divines. Evidentment, sí, el tetramorfos ja el trobem a les portes de Santa Sabina al segle V i per tant la simbologia de l'evangelista és antiga i és una simbologia que sempre la trobarem present. Sempre està allà i en vols dir que no és l'evangelista? Segur que l'àliga no és l'evangelista? Segur? Miri, jo crec que a Barcelona no. Quan la primera notícia que teníem és que arriba Martí l'Humà el 1397, per què l'àliga? Per què la lleona parda i per què la Bíblia? La Bíblia perquè era allò que des dels temps de Pere el Cerimoniós, no Jaume I, Pere el Cerimoniós, es portava damunt del capacet reial. I era un dels emblemes del rei. De fet, a vegades en parla, surt moltes vegades als segells i ell sovint diu, es refereix a la cimera o timbre. Per què la lleona parda? Doncs perquè era la divisa personal de Martí l'Humà. Si hagués fet un manto, un batí de nit, perquè ens entenem, o el batim d'abans d'anar a dormir, s'hi posava uns lleonets, etc. És a dir, era un element emblemàtic personal seu. Però l'infant Martí ja ve com a rei de Sicília. Quan posa el peu i baixa del vaixell, ja és el rei de Sicília. I per tant, l'heràldica siciliana és pertinent. I després també hem d'entendre una cosa. A l'hora de fer una festa reial, hi ha el concepte també bizarro i extravagant. És a dir, es tracta de fer quelcom innovador, sorprenent, fascinant, bonic, i n'hi ha prou amb que agradi i que el rei digui carai, quina rebuda, quina cosa més xula. Però a partir d'aquí, com que això és que maco, se li va traient suc. I és quan el rei mateix, quan l'han de coronar el 99 a Saragossa, diu, escolta, aquella àliga, porta cap aquí, porteu-me a Saragossa, que la farem anar. I és quan trobes el Pere Miquel Carbonell, que et relata la festa,
o el mateix en Ferran d'Antequera, i l'àliga ja està transformada en una altra cosa. I la víbria encara més, perquè la víbria l'han transformat en un griu. És a dir, que aquí també vau transformar l'arpia en una àliga, si no recordo, o l'àliga en... O sigui, aquestes transformacions d'una carcassa que avui serveix d'això i demà serveix d'allò són recurrents, i més si tractem d'efímers, de coses que són de fusta, de cartró, i que les pinta un pintor, però que si les treballem doncs en farem un altre. Aleshores, els pirrals sicilians, evidentment, trobem els pals aragonesos, però evidentment a l'altre costat. Per què crec que les àligues al procés del corpus van haver de notar una mica el significat? Doncs quan ens vam mirar el fènix també és un ocell. Què hi podia fer el fènix? M'ho vaig mirar al llibre de solemnitats i vaig dir, ostres, em puc equivocar, però el fènix tot sol, molt bé, tot sol. Llavors, hi tem Santa Eulàlia amb ses companyones. Què és el fènix? És el que ressorgeix de les cendres. Perfecte per una màrtir. Perfecte. No torna a aparèixer més. Però si no n'hi ben trobat. Jo de moment deixo anar que per mi el fènix és una al·legoria que l'havien fet servir per qualsevol altra cosa i l'entofinen allà dintre, l'enxufen allà dintre, justificant que és aquella figura que ressorgeix. Exactament igual que un màrtir. Perquè el màrtir és portador d'un missatge i és recordat com a tal. Per tant, la pervivència de l'Eulàlia màrtir jo la veig molt defensable a través d'una al·legoria animal com el fènix. I fixeu-vos un altre detall, Sant Jordi a cavall, lo vibre, va amb Sant Jordi. Per tant, és el drac, només que per similitud, segurament física, d'aspecte zoomòrfic, li diuen vibre, perquè s'assembla allò que porta el rei al cap. I perquè el primer ús que li devien donar devia ser l'al·legoria al capcet reial. Però no diu la vibra, diu lo vibre. Lo vibre. Els pits no els hi veig. La serp no és femenina per si, és femenina perquè deu ser molt dolenta i perquè surt del gènesi, però també tenim la balena i ningú li posa pits. És a dir, la feminitat no ve per aquí, És a dir, és una serp, però també és un escurçó. I de fet, vibra és víbora, vípera en llatí. El nom científic de l'escurçó és vípera aspis. Per tant, la vibra no, a Barcelona lo vibre, i és calentaràmicles. És el que tenim en el frontal d'Antoni Sadurní de la Generalitat, és qualsevol drac del segle XV que veu als peus d'un Sant Jordi. Qualsevol, és a dir, un rèptil allargassat, un saure, alat o no alat, en el cas del capacet alat, i ja està. I no té més misteri, i la reciclem per fer de drac de Sant Jordi, cap problema. Però i l'àliga? És l'evangelista? Mirem a treballar el protocol de 1424, que diu moltes coses. L'àguila tota sola, après los àngels qui toquen instruments. Après los ciris blancs, après los qui canten danant la custòdia, els que canten davant la custòdia. O sigui, l'àliga va al rovell de l'ou del processó. Llavors, resulta que hi ha la custòdia amb el Sagrat Cor de Jesucrist i al voltant 4 antenes, 4 pilars, que són els 4 evangelistes. Què hi fa l'àliga tota sola davant, si els evangelistes són darrere? Per què un duplicat de Sant Joan? Quin sentit té? I tota sola, per què no han fet els tetramorfos? No, per mi, l'àliga a Barcelona, l'any 1424, no és Sant Joan Evangelista. No ho és. Què és? Per mi, és el mateix Crist que es mira a si mateix i es reflecteix en la pròpia hòstia consagrada. Per això ha de ser daurada. Perquè ha de brillar exactament igual, és el mateix Déu. I han dit que és un animal deificat. I crec que la van justificar per aquí. Però això implica que ha de ser daurada, que ha d'estar en disposició d'aixecar el vol, i evidentment no pot ballar aixafant melons quan comenci a dansar, evidentment. Tenir els músics molt a prop. I això he de dir que ho va dir a Marc. Portava els músics dels segos allà davant i en algun moment degué néixer en ell l'esperit de la dansa. Queda molt noucentista, però a vegades l'amades en deixa anar que dius, bueno, ja t'ho puc. L'àliga és el Sant Cristo gros dels entremesos a peu perquè va amorrat a la custòdia i és l'únic que hi balla davant. Per això les custòdies a partir de l'època barroca abandonen la forma de tabernacle per ser un sol radiat. És que clar, més clar l'aigua, és a dir, és el mateix Déu que s'emmiralla a si mateix. Com David balla davant de l'arca de l'Aliança, com a mi, connotació reial i àulica. Per tant, no és un ninot que fa de Goliat, ni és un ninot que fa de drac de Sant Jordi.
hi ha alguna cosa més aquí darrere. I per mi, el protocol de 1424 és clau. Després una altra cosa, aquests protocols no es fan per llistar el drac, l'àliga i la vibra, sinó que aquests protocols es fan sempre, inclús a la Igualada del segle XVII que també tenim, perquè hi ha veritables batalles campals sobre qui va a on. I no és l'àliga el problema, sinó que són els sombrerers que estan emprenyats perquè van darrere dels franers i què s'han cregut, sinó que els fusters volen anar més enrere que els no sé qui. Les pugnes són aquestes. Que aquest protocol esmenti els elements és un veritable quasi atzar i és una sort que tenim. Però Igualat veu el llistat de banderes del processó de Corpus i no s'esmenta ni un element festiu, i n'hi havia. Perquè els elements festius els fotim tots davant, i de fet una relació festiva d'Igualada de 1733, quan trasladen el Sant Crist a la Capella Nova, diu: començaren per aportar-se la bulla del poble, és a dir, la xusma, dos balls amb els gegants. El cronista és un prevere de la comunitat de preveres i prior del Sant Crist. I per tant, la xusma se la van en uns balls amb els gegants. Després venien les banderes, que ja són gent civilitzada. I les banderes van darrere la creu, l'altre no. També és veritat que ja ha passat Trento, no som al segle XV. Però en tot cas, observa sempre que les pugnes són per l'ordre de les banderes i de les entitats. I d'aquí a vegades se'n deriva també l'ordre dels elements festius, si aquell element festiu no va davant, sinó que va amb l'entitat. Bé, per tant, jo crec que l'àliga té sentit si de tant en tant es pot girar i pot ballar aquí davant. En canvi, a Cervera tenim que un protocol de 1426 molt interessant i unes ordinacions diu que primer vagin al joc de Lucifer i els diables fent llur joc. Després vagin l'trompador i la tambor, que devia ser algun clarí municipal. Després la senyera de la vila. Després el ball de les espases. I després vagin els jocs que la confraria del Sant Esperit fa. I després vagin els jocs que la confraria de Sant Joan fa. L'àliga és Sant Joan. Però compte, que la confraria de Sant Joan faci l'àliga a Cervera no vol dir tampoc que sigui l'evangelista. No ho vol dir. Ara, sí que podria ser que a Cervera en aquest primer moment la confraria de Sant Joan ja deriva les simbologies de l'àliga que a Barcelona potser s'entenen però a Cervera potser no, perquè evidentment és espès tot això de la custòdia, l'àliga daurada davant, n'has de tenir moltes ganes i el que realment determina que l'àliga vagi allà, amb la línia que us estava explicant ara, és que l'àliga és municipal. Qui mana la processó del Corpus? La catedral, el capítol del bisbe i l'Ajuntament. Per tant, l'Ajuntament, per l'article 26, posa l'àliga davant de la custòdia. Això, si fos gremial, no crec que passés. Aquesta també és una de les defenses. De fet, quan Joan I demana el 1371 l'àliga gran i la cuca dels cellers i franers, una de les coses que he de matitzar en una reimpressió és aquesta. La meva teoria és que l'àliga ja era municipal, però el redactat fa pensar que podria ser gremial. Potser sí que ho era. Potser en determinades ocasions la delegaven a portar amb els cellers i franers. Però l'àliga, un entremès netament gremial no es posa davant de la custòdia. Se la queda l'Ajuntament. Segur. Segur, I a la Bisbal d'Empordà encara es guardava l'església de l'àliga, com els gegants, però l'àliga també. És a dir, posar un element festiu davant de la custòdia és un element de poder. No oblidem que cada vegada que ve el rei, o que el rei és a Barcelona, porta una vara del tàlam. Si no la porten els consellers. A Sant de què els consellers porten les vares del tàlam, que és un lloc d'honor. Com més a prop de la custòdia, més important ets. Per tant, la meva teoria és que potser Cervera sí, però només potser. De fet, en el segle XVI ja no se'n parla més. Potser la fa la confraria de Sant Joan, però ja balla davant de la custòdia, ja fa parades, ja porta un color molt bé. Per tant, la simbologia segurament barcelonina ha tornat a irradiar Cervera i això, aquest bolet del segle XV, no sabem si té continuïtat i repareix al segle XVI Cervera reformulada o no. Evidentment, no ho puc respondre tot. Els entremesos, ja ho veieu que també han canviat moltíssim. Això l'hi he posat perquè és important la dimensió catequètica, que avui potser un lector no avesat a pensar com era la festa antigament no ho tindrà massa clar. Però quan aneu al sexeni de Morelos trobeu l'apostolat i cada apòstol porta un rètol dient quin apòstol és. No fos cas que ens equivoquéssim. Els que porten portar un ganivet o una espasa o un atribut el porten, però si no hi ha massa atribut reconeixible o avui no l'hem agafat perquè s'ha quedat al local, perquè vull dir, abans de sortir 5 minuts pumen tots, és de veure-ho, doncs evidentment porten cada un aquí a la cintura un cartellet de Sant Bartolomé, Sant Mateo, Sant Juan, tots porten el retolet, cosa que és bastant interessant. A partir del segle XVI hi ha la florida veritable d'àligues per tot el territori.
Jo crec que comencen els Reis Catòlics perquè la recuperen com a emblema heràldic a partir d'un lema que precisament surt en aquesta moneda. Sucumbra alarum tuarum a protegenos. És a dir, l'àliga com a element protector, com a element que estén les ales i ens protegeix, sempre divinitzat i evidentment aquí, els reis, qui si no. I era un emblema ja utilitzat per Isabel, també l'utilitzen els fills, i a partir d'aquí tiramilles com a element heràldic. I és a partir d'aquí com jo crec que manté aquesta simbologia cristològica, però la gent ja no la recorda. I és aquí quan pot acabar esdevenint un emblema de la Casa d'Àustria, i és aquí quan, a partir de l'adveniment dels Borbons, l'àliga corre perill. A vegades sobreviu, a vegades no. A Reus va sobreviure un temps, la van tornar a treure al cap d'uns anys, però sabem que els botiflers, quan van entrar a la casa de la ciutat, s'hi van acarnissar a cops de baioneta i la van trinxar fins que va caure dalt a baix, perquè aquestes figures de remoi solien guardar-se penjades. L'àliga de Reus ho tinc documentat, i el drac d'Igualada també, es guardava a l'hospital al segle VII, i diu, el drac penjat. Suposo que era potser perquè fos més fàcil de posar-s'hi, o vés a saber per què, però ho guardaven penjat. Potser perquè no pugés humitat de terra i no el malmetés, no ho sé, però els guardaven penjades, algunes d'aquestes figures. Què feien? Doncs m'he trencat una mica el cap a reconstruir una mica què feien. Des de l'assaig de l'àliga, amb la música de corda, que era un element de gran distinció i que encara les que aquí present coneixen molt bé, la vella amb música de corda, l'endemà dansant amb ministrers, i rebullós en les cròniques de les festes de Sant Ramon de Penyafort, doncs dona moltes idees, dona molt bé que era daurada, que pesava uns 55 quilos, per tant també sabem quins requisits havia de sostenir, quins pesos aguantava el que hi ballava, i explica també que apareix, que hi va en nom de l'Ajuntament als actes, que dansa a vegades 3 danses, a vegades 4. En Jan aquí li podria tornar a tocar el costum perquè em diu en Vilarrubis no es planteja perquè balla 3 danses. Bueno, és que tinc una font aquí que balla 4. Jo crec que ballava una suite, probablement ballava una suite, o un conjunt de danses. Cuidado, tenint en compte que qui la porta i qui la dansa és qui mana, balla el que els dona la gana. El que els dona la gana. Perquè si la processó encara no ha de sortir i mira, ja hem entrat, doncs goita, que balli una altra. Segurament ja tenia una dansa emblemàtica. A partir del 18 segur. Perquè ja veiem, i això encara us ho expliquem molt bé, una famílies de danses que solen ser recurrents a fer ballar l'àliga. Però això estem parlant ja del 17-18. En el 16 jo no ho he trobat. I en tot cas, que la documentació renaixentista esmenti danses és que possiblement, de la mateixa manera que feien la vella a la casa de la ciutat, la vella de Corpus, amb aquest assaig i aquesta acreditació que feia el ballador, que també era així, doncs hi havia una exhibició coreogràfica i una exhibició d'habilitats. No és el mateix ballar amb un barret i unes espardenyes que ballar amb un barret i unes espardenyes i una àliga de 50 quilos al damunt. No és el mateix, és evident. I per tant, l'únic que jo he trobat contracte, l'única peça festiva que jo realment he trobat un contracte en què s'estipula què haurà de fer o que se li exigeixen una sèrie de coses és per ballar l'àliga. Fins al punt que, no recordo quina població era, el portador de l'àliga cobra 2 sous i el ballador cobra 2 lliures, és a dir, 20 vegades més que el que la porta. Per tant, ballar l'àliga no és qualsevol cosa, i el contracte de Girona és molt eloqüent, però resseguir el dietari del Consell Barceloní amb el tema dels assajos també. M'he dedicat també a cuidar elements que ara mateix tinc la sort de custodiar jo com a llibre verd de Vilafranca, altres protocols, on es detalla que l'àliga balla davant del Sant Sagrament. En el mateix lloc i temps dansen els gegants davant del Sant Sagrament, però també diu que en aquest punt, quan la professora és arribada, hi dansa l'àliga, i l'àliga anava ballant amb els parets i anava provocant parades, cosa que els de Trento també els posava bastant nerviosos, aquestes coses. I per tant anem trobant esment. He intentat fer un recopilatori com a mínim de les fonts que conserven melodies o balls de l'àliga, degudament codificats com a ball de l'àliga o, en tot cas, que formen part d'aquestes famílies de danses, i també intento tancar amb el cap a demostrar que les figures eren daurades. L'única àliga realment històrica intacta que tenim al país és la de la Bisbal. La de Berga també, però segurament va ser remenada en el segle XIX. Perquè hi ha iconografia que se la veu amb les ales obertes, iconografia molt diminuta, molt de lupa i que ja veurem si és o no és. Però en tot cas, aquesta sí que és una figura bastant sencera, se li han canviat escates, però en tot cas és una figura bastant sencera, amb el cap de talla, i
que va ser vernissada als anys 80. I a la que el vernís ennegrit, s'asseca, però quan salta, a sota hi ha un pa d'or de retaule que enamora. Que si en lloc de fer-la d'or bé, el que serra, si posés pa d'or de veritat, no se li tornaria mate, sinó que brillaria sempre. Estic convençut que aquesta àliga, si la restauressin, s'hauria de posar ulleres de sol. I realment és una figura que devia ser molt, molt espectacular, completament daurada. L'interior també és espectacular, a més tenim un travesser datat que podria ser una remodelació, però jo crec que no, jo crec que és tota d'un moment, perquè al final de la cua hi ha una inscripció, que està en el llibre, us haurà de comprar, i està firmada, i un d'aquests dos noms que surten firmant la figura el tenim ubicat cronològicament, i vam trobar la defunció, i per tant la figura ha de ser de l'any d'aquest travesser datat. És una figura bastant interessant, amb el cap de talla, i potser és la figura que més ens ha servit per aplicar a la construcció del drac d'Igualada que hem fet aquest estiu. És a dir, un cap de fusta massissa, amb una carcassa feta amb rodelles, un entelat amb llenç de pintor i escates de cuiro, que Igualada d'això en tenia. El cap de Sabet també és molt interessant i ens entronca amb aquest espàrrec que veia al fil esquerre, amb una figura que també s'ha conservat. Un detall, pels incrèduls. Sota el blauet aquest hi ha or, hi ha l'or d'Armènia i or. I sota l'àliga de Berga, amb la boca molt petita, em van dir que també. Fixeu-vos, aquest encaix de l'àliga de Cervera, del cap de l'àliga de Cervera, amb el colom eucarístic de Morella. I hi ha qui en diu l'àliga, jo crec que és un colom eucarístic, que també té sentit que vagi a la processó de Corpus. Però és que aquesta processó morellana bàsicament és desenvolupada a partir del sexeni, que és una cosa de 1678 cap aquí. Per tant, jo hi veig més un colom eucarístic. Si és una àliga, ostres, necessita millorar, francament. Però és inqüestionable que és una peça històrica molt, molt, molt interessant i que, com a bons valencians, no els reca d'empastifar de purpurina una vegada i una altra. Vull dir, quan es torna a bate, la tornen a empastifar. Perquè, xiquet, que brilla això, que brilla. I que aixeca el cap i que el gira, que això ho va fer perquè pogués fer la foto, no va amb el cap aixecat i separat, però en tot cas té un espàrrec i em fa pensar molt en això que hem vist de Cervera. És a dir, veig pràcticament el mateix. Per què l'empalme del cap de Cervera és pla? Jo crec que està pensat perquè pugui operar i tenir una certa mobilitat i vida. Crec que és un colom ja per la senzilla ordre que porta una branca d'olivera d'entrada, però bueno, hi ha gent que li segueix dient l'àliga. Hem trobat comptes de pintors i policromadors de daurar l'àliga, aquesta és de 1675 a Manresa. I després també he intentat rastrejar les notícies històriques de la becada, és a dir, de la figura, de l'animaló que porten al bec. Si vol dir que Déu apreta però no ofega o no ho vol dir, jo ja no ho sé. A València hi ha una processó de 1658 en què un gremi treu una àliga així i allibera quantitat d'ocells. Però sí que és veritat que Valls encara el porta, que en la partida de l'àliga ja hi ha la multa dels animalistes, per la denúncia, i que però hi ha un veterinari que certifica que la bèstia està bé. I l'espàrrec metàl·lic, que només es veu un cop de flaix a l'àliga de la Bisbal, és molt eloqüent, i aquell forat també, perquè jo crec que és per on passava el cordinet, que la bèstia anava lligadeta de potes amb un noset i la cativava amb el fil, la bèstia quedava lliure i si no estava marejada com una sopa, sortia volant. I allò, evidentment, amb la ingenuïtat de la gent popular del 18, del 17 i del 16, havia de ser realment I ja està, una mica també reivindicar el paper de la dansa sagrada, de la dansa de bana sagrat. Jo quan he començat a veure que a Barcelona el seguici religiós i el seguici cívic s'han començat a apropar, ho he trobat de les millors notícies que se'n podien donar en aquesta festa. És a dir, l'àliga no té sentit si no té un vincle amb la custòdia, o com a mínim amb la processó de Corpus. I a Cardona enguany, que van treure la vara del patrocini i que inexplicablement érem 4 gats, doncs no em vaig voler estar de retratar l'àliga ben davant de la creu processional, que és el guió de la comunitat. I per mi ja no només els creients, sinó la comunitat en general. Com us deia, uns cursos valencians, uns cursos de Balear, amb les àligues de Pollença, molt interessants, però evidentment molt allunyades potser del concepte que veiem a Catalunya, i unes conclusions que ja les llegireu, però que bé, que us les he anat presentant aquí. També unes notícies sobre àligues inèdites. La Seu d'Urgell, que no sabem que es fes mai, però que en tot cas hi ha un acord del Consell que decideixen fer-la, i novament diu que es faci, com diu la segona línia, que es faci un drac absós diabots, tercera línia, d'altra part, una àliga per honra del Santíssim Sagrament, per tant,
que sigui per honra del Santíssim Sagrament, diu molt d'on pretenen posar-la o per què la fan, i permès festejar la festa de Corpus. És a dir, que arriba moment, evidentment, que tot això, tot aquest sentit sacre es va diluint, i el que importa és el mateix que fan els gegants. Ja no importa si és de nit o si és gloriat. És que decora i embelleix, i és bonic, i agrada. I arriba un moment que ja no sabem entendre la festa sense allò. Per tant, per festejar la festa del Corpus hi ha altres festivitats, i altres festivitats. Quan millor a la ciutat li apareixerà, a la ciutat, en venir i que així s'ha suplicat als senyors cònsols ho proposassin en Consell perquè fossin servits a afavorir aquestes dues peces, etc. Hi ha un moment que crec que ho diu, en el següent, efectivament, em sembla que ho diu que es faci a la manera, que es financi fins i tot a la manera que es fa a Barcelona. És a dir, que hi ha també l'inquietud de fer-ho com a Barcelona 250 anys després que Barcelona faci una àliga i que Barcelona irradiï aquests models. I finalment, evidentment, la noticieta de l'àliga d'Igualada. Aquí en tinc el cursor, precisament, aquí, doncs, el llibre de la Lluminària del Santíssim, en Torra, que és un personatge molt interessant, un tio que arregla el drac, que balla el drac i que balla l'àliga, per a ballar l'àliga. I l'àliga d'Igualada, que bueno, m'agradarà més o menys, però és la meva. I aquí faig una visió crítica, constructiva, ja ho dic d'entrada, però una visió crítica, perquè tampoc no em puguin dir que vaig a ficar-me a casa dels altres, sinó que sóc el primer crític amb un mateix, amb el mateix en casa meva, i dic, doncs, no té les ales obertes, no té el bec practicable per posar-hi una becada, ni que sigui un plom dissecat, però no s'hi pot posar, no té una corona reial, no és daurada i no fa cap dansa sagrat. De fet, l'àliga d'Igualada que jo he conegut dansa a la cantonada de no sé on, a la cantonada de no sé quantos, i tant li fots ja a Sant Bartomeu com si no hi és. Almenys aquí se'n cuida, que no són els balladors, que és l'Ajuntament. I per tant, tot això, bé, m'agradarà o no m'agradarà, si estarà d'acord o no si estarà d'acord, però si ens dediquem a esbrinar què eren i què feien les àligues, penso que és important que com a mínim ho sapiguem, i si decidim que no ho fa, que sigui perquè sabem que no volem que ho faci, però no perquè no sabem què feien. És a dir, aquesta àliga, ningú li va dir al constructor que havia de ser daurada, que havia de ser amb les ales obertes, no li va dir ningú, i per tant ell va fer una àliga. Va agafar una foto a Google, si és que ja existia Google, va buscar una àliga, i va dir, doncs mira, una àliga només, i esclar, com a peça d'imatgeria és bastant realista, però és que no ens belluguem en el terreny del realisme, ens belluguem en el terreny simbòlic. Evidentment, un porrer de la ciutat no tomarà un cop al cap amb la porra a ningú, tot i que ho podria fer perquè es treballarà una porra històrica i segurament farà més mal a la porra que a la persona que pagarà, però és una escolta simbòlica. Per què els nens del Vall de Bastons de Cardona, que són nens de 7, 8 anys, van davant de la mare del patrocini? Perquè són un escut d'innocència contra el mal. O sigui, el mal no pot passar davant de tanta candidesa i de tanta puresa. Doncs aquests simbolismes són els que a mi m'interessa reivindicar, perquè poden semblar plens de carcúndia, però a la vegada, quan els saps, és allò que emociona. És a dir, el Vall de Bastons de Cardona o de Solsona no emociona per les coreografies, emociona perquè són històricament els fills de la gent de casa bona que se'ls posa davant de la Mare de Déu com una escolta simbòlica. I per tant això dispara, a parer meu, el valor patrimonial d'aquella comparsa. I amb això crec que ja he xerrat prou. Gràcies. Bé, jo no me'n cansaria mai de sentir-te, perquè, escolta, però bé, per més aquí el tindrem, no? Espero també que l'emoció que ens transmet també la sabem trobar aquí, perquè realment és emocionant. Jo li vull agrair personalment, en nom de l'Associació de Festa de la Plaça Nova, de la Casa d'Entremesos, de l'Àlia de de Barcelona, no només haver vingut avui aquí, sinó haver escrit això, que, nois, a partir d'ara és la nostra Bíblia, novament. I agrair a... Vols dir alguna cosa? No, que estic molt content d'haver vingut. Penso que som uns afortunats els que avui hem pogut gaudir d'aquesta xerrada, perquè el llibre queda reflectit l'origen de l'àliga. Tots els que el comprin i el vulguin llegir coneixeran l'origen de l'àliga, però només els que som aquí sabem l'origen del llibre, que és
culpa de Cordomí, que un dia li vas dir que Igualada tenien un pollastre. Sabem nosaltres, però el llibre no ho diu. Per tant, em sento molt afortunat d'haver pogut venir a parlar. M'acaba de caure un pes a sobre de l'història. Sí, però és una responsabilitat absoluta. Bé, com la trobada que hem fet avui, que també està parlant de cavallets i coses d'aquestes. Bé, el món està ple de casualitats. En definitiva, escolta, vull dir, el Daniel ho ha fet de realitat i jo crec que és ell qui ho havia de fer, perquè la seva saviesa i dedicació ho ha fet i jo, vaja, crec que tots els agraïm i l'hem de tenir. És un honor. Exacte. I vull agrair a l'Albert que s'estés la nostra ensarronada, perquè realment va ser una ensarronada, però jo crec que has gaudit, no?, en aquests dies que et vam ensarronar. Agrair a la Generalitat, en aquest cas amb la presència de l'Andreu, perquè jo crec que la Generalitat la tenim per això, la cultura. Vull dir, per fer cultura, però per fer cultura amb rigor, i la cultura popular també s'ha de treballar amb rigor. Vull dir, crec que ha passat l'època aquella en què tots estàvem a la trinxera i fèiem el que podíem, però ara que ja tenim un bagatge de 40 anys de cultura popular que cal posar ja, en definitiva, les bases perquè saber el que estem fent i el que estem oferint i el que estem fent i el que hem de fer en el futur. Jo crec que aquest és el paper de la Generalitat, en general, la cultura i la cultura popular, sobretot. A tots vosaltres, gràcies per la vostra assistència. Teniu el llibre aquí fora i aquí fora també, en nom de l'Associació de Festes de la Plaça Nova, a la Casa dels Atrevis de Més, us volem agrair l'assistència i us hem preparat una copeta de cava, uns carquinyolis i alguna cosa per celebrar que en Daniel hagi tingut aquesta bona pensada i avui ens hagueu volgut acompanyar aquí. Moltes gràcies. Mira això que diu aquí.